consigues arribar gloriós al teu reialme. De veritat, tu estaràs junt amb mi, dalt del paradís. Teniu coratge, senyora. No defalliu. No, Joan. Ell sofreix per tots els homes i jo l'he d'encoratjar. Jo sóc una fill, esclar. És fàcil, sa voluntat. Dona, heus aquí el vostre fill. Preu-lo per mare, Joan. Sí, dolcíssima mare. Des d'aquest precís instant no tan sols sóc mare meva per la seva voluntat, sinó mare mitjancera de tot el gènere humà. Eloi! Eloi! La massa va tenir! Princesa, doneu-li vinagre!